les dependències de la policia local de la Quas es troba ubicada a l'oficina d'objectes perduts, creada amb l'objectiu de custodiar els béns mobles de valor que han sigut extraviats al terme municipal de la Quas i poder retornar-los a les persones propietàries. Un servei que en l'actualitat compta amb un nou reglament que regula amb detall i garanties el lliurament i custòdia de tots els elements que ací es depositen. El nou reglament ha sigut una ferramenta que necessitem tindre, aprovada ara a principi de l'any 2021, en la qual a través d'ella podem donar-li tràmit a tot tipus d'objectes que són hallats al terme municipal de la Quas. Caminem pels carrers de la Quas i trobem un objecte de valor perdut a la via pública. Com hem de procedir? Què hem de fer perquè aquest objecte torni de nou a la seua o al seu propietari? El que ha de fer la persona en el cas de que trobe una cartera o algun objecte perdut al terme municipal de la Quas és personar-se en dependències policials, fer entrega a la policia d'aquest objecte, se li pren nota del seu nom, cognom i telèfon de contacte i després nosaltres el que fem és registrar aquesta documentació, se redacta un acte en la que s'ha reflexat totes aquestes dades. I si es dona el cas contrari? Hem perdut un objecte. Quin procediment hem de seguir per poder recuperar-lo? El que has de fer és ficar-te en contacte amb la policia local, informar a la policia local de què has perdut, quina persona eres, quin objecte és el que has perdut i nosaltres farem les gestions oportunes per intentar comprovar o confirmar que així en dependències, a fecha d'aquest moment en què es rep la crida, no el tenim. Prenem nota d'aquesta persona i l'objecte que ha perdut, no sigui cosa doncs que al cap d'uns dies ens aparega i per aquesta forma podem contactar amb aquesta persona i fer-li entrega de l'objecte. En l'oficina es custodien actualment més de mig centenar d'objectes extraviats. Entre les prestatgeries de la cambra on s'emmagatzenen els materials trobem telèfons mòbils, carteres, bicicletes, claus i molts altres objectes de valor. Principalment el que més ens ve, claus i doncs, carteres o documentació personal. Cada 3 mesos a l'oficina d'objectes perduts s'elabora un llistat amb la informació sobre els materials trobats i es penja ací, al tauler d'informació ubicat a l'entrada del consistori. Com a usuaris i usuàries del servei, si per qualsevol motiu no podem desplaçar-nos, hem de saber que podem fer la consulta del llistat d'objectes també a la plana web municipal. En el cas que tu siguis una persona amb mobilitat reduïda, no pogués vindre i demés, pots autoritzar a una altra persona en el teu DNI i una autorització per a que aquesta persona sigui en la documentació, en el teu nom i en representació teua per a fer tots els tràmits oportuns com qualsevol altra persona. El reglament estableix a més que qualsevol persona que trobi un objecte de valor i faci entrega a l'oficina podrà reclamar la propietat del mateix transcorreguts els terminis legals. L'oficina municipal està disponible les 24 hores del dia al servei dels veïns i veïnes del municipi.